Llibres Lliures és un programa de llibres sense corset ideològic. d'abril de 2023 a l'Ateneu Llibertari de Gràcia s'està realitzant la presentació del llibre Lo que no cuenta ni se cuenta, un llibre acabat d'editar per Edicions Malcrias de l'Ateneu Llibertari de Gràcia, on de realitzar l'acte de presentació del llibre. No más de un año, porque ya hace bastante tiempo, dijimos, pues vamos a sacar un recopilatorio de cuentos. ¿Y por qué? Bueno, pues primero porque nos apetecía y después porque realmente el cuento es un género literario que mucho, se ha menospreciado mucho tiempo porque parecía que era para niños y en realidad no, puede ser para todas las edades. Es muy sintético, a todos nos gustan los cuentos y es mucho más accesible. O sea, yo creo que todo el mundo en su vida en algún momento ha escrito por lo menos un cuento. Entonces lo que queríamos con este recopilatorio también era que participase gente muy diversa. Publicamos el anuncio en la revista y la verdad es que no hicimos mucho más esfuerzo de difusión. Bueno, Llibres Lliures a l'Ateneu Llibertari de Gràcia avui s'està presentant Lo que no cuenta no se cuenta, amb una de les autores. Què tal? Quin conte has presentat tu? El meu conte es diu la xorrera que tenia en continència la escriptura. Uh-huh. I res, era un dia que vaig escriure un conte i ja està. I aquí està. Molt bé, les Edicions Malcrias, no? És una editorial d'aquí, de l'Ateneu, que va traient... És una nova editorial, en realitat no és una editorial, és un grup d'autoedició que s'intenta, qualsevol projecte, poder-la, bueno, qualsevol tampoc, no? Poder recolzar projectes que, en principi, no xirrin amb la nostra idea i tot això, però bueno, és lliure. Lo que no cuenta no se cuenta, a part de tu, jo també he participat en un conte, i bueno, al final eren com 24 contes, no? Sembla de temàtiques sí. Diverses, te l'has llegit una mica? Jo m'he llegit diversos, i en general són molt variats i estan molt bé, en català, en castellà i en esperanto, o sigui que si voleu practicar l'esperanto quan estan traduïts, o sigui, també és una oportunitat, depèn d'un altre idioma, si voleu, i ja està. Doncs moltes gràcies. En cualquier caso, yo solamente quería deciros que realmente me han gustado mucho vuestros cuentos. He tomado unas notas porque no sabía ni cómo expresarlo, porque me parece una barbaridad, qué grandes cuentos, cómo me han gustado vuestros cuentos, qué intensidad, qué narrativa, qué maestría tenían vuestros cuentos. Ni Kafka, ni Chekhov, ni Borges, ni Carver están a la altura de vuestros cuentos. ¿Cómo se me caía la baba leyendo vuestros cuentos? Como en este momento se me estaba cayendo, se me ponía la piel de gallina leyendo vuestros cuentos. Hay lectores que morirían por leer vuestros cuentos. Está claro que nadie ha leído cuentos mejores que los vuestros. Bé, seguim aquí amb Llibres Lliures davant la presentació del Lo que no cuenta no se cuenta amb dos coautors. No, tres coautors. Com es diuen les vostres respectives aportacions? Bueno, jo sóc la Inés, Inés Encuentra, i vaig fer un relat que es diu L'home de les trucades. Jo sóc l'Antoni García i he fet un relat que ja estava incorporat en un altre llibre que diu La calorada i bueno, no ho explico, llegiu-lo. Sí, jo tampoc he fet la passió. Què cuentos, por favor. Jo soc que Prudenci Batalla, que és el meu pseudònim de fa temps. I el meu conte es diu Escena una. No l'explico. No, parla simplement de teatre, de quintre bambalines. Adéu, guapa.
ja, ja ho sé, ja. Bé, bé, doncs, com molt bé està, la iniciativa està molt bé. Sí, ens ha fet molta il·lusió participar. I la presentació molt breu i molt ben feta. Sí, i a més és un llibre molt, molt variat, o sigui que toca moltes temàtiques. Compreu-lo, compreu-lo. Sí, i el recomanem. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Jo, ja li hubiera gustado a Cortázar, a Lovecraft, a Oscar Wilde, a Hemingway, ni Esopo, ni Calleja han escrito este tipo de cuentos, ni por asomo. Yo me postro, reverencio vuestros cuentos son un cantar a la vida, un reguero de experiencia, un fluir de genialidad y ocurrencia. Vaya si me han gustado vuestros cuentos, vaya si me han gustado vuestros cuentos. Nervioso me he puesto de leer vuestros cuentos. Me he derretido, he gozado, he tenido múltiples orgasmos con vuestros cuentos. Sí, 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 vaya si me han gustado vuestros cuentos, me han gustado vuestros cuentos. Y ahora, una pregunta. ¿A vosotros os ha gustado mi cuento? Ya está, la idea no era hacer una presentación no muy larga y en eso estamos. Entonces ahora yo creo que mejor aprovechar el tiempo para, no sé, para hablar de los diferentes autores, tomar una cerveza con la calma. Y bueno, gracias por haber venido y espero que os haya gustado la presentación. Muy bien. No se cuenta. Lo que no se cuenta. ¿Tenéis el libro si lo queréis comprar? ¡Que lo compre! ¡Que lo compre! ¡Que lo compre! Los autores, recordad que tenéis uno de regalo y precio especial. Muy bien. 28 d'abril, aquí davant de l'Ateneu Llibertari, la seu de l'editorial Malcriats, que avui està estrenant un nou llibre. Sí, un recopilatori de contes col·laboratiu en el que ha participat 24 autors. I que com a procés de consell editorial ha costat molt juntar-los, editar-los... Bueno, sí, juntar-los sí, perquè al principi no vam fer una difusió molt bé i no arribaven els contes. Llavors vam posar una miqueta les piles i de cop i volta vam començar a arribar un conte, ara tres, ara cinc, i al final ens vam trobar 24 contes i en realitat a mi em feia molta por perquè era molta gent, mira, però la veritat és que ha anat tot molt suau, o sigui, la gent ha estat... s'ha portat molt bé, no hi ha hagut d'aquesta, allò que et diuen el canvi de l'últim moment, ha estat el mínim, o sigui, molt, molt bé. Per ser tanta gent, allò que està molt bé. Sí, perquè, clar, poder dir això, 24 pluralitats, amb la seva manera de fer, potser pues, hi ha correccions d'última hora, no? Exacte, exacte. Alguna és, ha passat, però mínim, no ha estat, perquè jo pensava, si això es multiplica per 24, serà terrible. I no, no, la veritat és que molt bé. Hi ha hagut gent que s'ha oferit a realitzar, o sigui, el guai del projecte és que tot el projecte ha participat bastanta gent. La gent escrivint, la gent revisant, bueno, després il·lustrador, tot molt bé. Molt bé, i parlem abans de l'editorial Malcriats, que déu-n'hi-do la producció que fa cada any, no? Sí. Quines temàtiques aborda? Doncs, bàsicament, tenim una línia molt llarga de poesia, però no perquè ens vulguem especialitzar en poesia, sinó perquè ens van arribant coses, la idea, nosaltres el que volem és editar llibres que pensem que val la pena i que pensem que no sortiran a altres llocs, llavors ens ha arribat molta poesia, però també tenim una línia de pensament crític, i també tenim on s'han esgotat els llibres, bàsicament. També tenim una línia de memòria històrica, una línia de poemes esperantistes, una de gràfiques, també tenim un còmic, i ara hem inaugurat la línia de ficcions, i tenim una línia infantil, també, la línia minúscula. O sigui, tenim moltes línies, però és veritat que quasi tot, de moment, està en poesia. Però volem anar cap a coses més... O sigui, augmentar la part així més crítica, més de pensament crític, de memòria històrica... I a part de trobar aquest llibre aquí al carrer Alzina, a la seu de l'Ateneu Llibertari de Gràcia, hi ha algun tipus de distribució? Sí, o sigui, tenim llibreries que, per exemple, aquí al barri tenim la Taifa, la Capicua, l'Aldarull, després tenim la llibreria Rosa de Foc, també, Virus, també, no, Virus no, i també el local, i no recordo, tenim algunes més, però bueno, tenim, sí. Són alguns punts de distribució alternativa clàssics de Barcelona, no? Aquí a Barcelona, sí. Doncs bueno, felicitats per aquesta nova obra. Vale, moltes gràcies.